primeres quatre cançons les seran aquesta, amb bombo, una mica més relaxades, perquè pugueu escoltar bé els nostres turistes, eh? El Rafa, ara la primera peça és amb orquestra. Sí? No, la primera serà Rissing. Llavors és Rissing, la farem amb bombo i amb el Rafa. Can't see nothing in front of me. Can't see nothing coming up behind. I'm on my way through this darkness. I can't feel nothing but this change that binds me. Comes to me like a cat is dancing on the air.